de reflectir-se en el projecte. Jo crec que va ser el primer ensurt que es vam endur a la carrera, òbviament després n'hi van haver molts d'altres amb l'examen, però això és més, el més impactant. Però el cas és que a mesura que avançàvem i a introduir-nos en les diferents matèries, ens vam adonar que d'alguna manera allò que ens semblava tan abstracte com era el bon projecte començava a tindre un sentit. Diguem que els coneixements teòrics que rebíem a classe van transformar-se en eines per poder elaborar el projecte. En el nostre cas, en el cas de l'enginyeria tècnica, se'ns va dividir en 7 grups formats per 2, 3 i 4 persones. Per tant, han sorgit 7 projectes diferents, però amb un tret en comú, i és l'oli vegetal com a reactiu principal. A partir d'aquí, tots els projectes han estat diferents i els grups de substituts també han estat diferents. S'han dedicat, òbviament, moltíssimes hores, molt de temps a la realització del projecte. Unes 6 hores setmanals a l'aula amb la presència dels professors i moltes d'altres fora de la universitat, quedant amb els companys, inclús visitant els professors als despatxos. A més, un altre tret important és que cada dimarts ens reuníem una hora amb els nostres líders. Una hora que era molt aprofitosa perquè era el moment de posar en comú totes les idees, opinions, de planificar les tasques. Era el moment en què el nostre líder ens guiava i fèiem una revisió de tot el treball fet. Diguem que era una manera de portar al dia totes les tasques. Jo crec que, tot i que hem estat diferents grups, la metodologia de treball ha estat pràcticament la mateixa. Moltes hores a casa, i els líders ens proposaven cada setmana fer 2-3 tasques, depèn de la continuació de l'extensió, i teníem una setmana per realitzar-les. Quan passava la setmana, el proper dimarts els presentàvem els líders i ells ens donaven la seva opinió al seu punt de vista. En cap moment posant-se en contingut, però sí que d'alguna manera donant una opinió o una visió que a nosaltres ens guiàvem moltíssim. De tota manera, també són moltes les hores que ens hem passat entre llibres a la biblioteca i perseguint els professors, anant als despatxos, en fi. Personalment, i crec que parlo per la majoria dels meus companys, el projecte per nosaltres ha significat molta feina, molt de sacrifici. Hi ha hagut moments que havíem d'estudiar per exàmens, assignatures, i clar, també havíem de fer projecte, ens hem hagut d'organitzar bé, dividir-nos. Però també crec que és cert que personalment crec que s'ha d'agrair el fet que ja des de primer se'ns comenci a introduir en aquest camí. Quan posem els peus a la universitat i ens diuen, bueno, som estudiants d'enginyeria química, realment no sabem què és. Fins que no comencem a veure, a posar en pràctica els coneixements teòrics, un no se'n fa la idea. A més, crec que és una molt bona manera de tots els coneixements teòrics que moltes vegades no entenem a les classes, doncs és el moment de posar-ho en pràctica. També crec que facilita l'estudi, a la preparació d'exàmens, però crec que, sens dubte, el més important és que hem tingut l'oportunitat de treballar en grup. El diàleg probablement no dependrem de nosaltres mateixos, com el diàleg d'un grup de gent. I a l'haver après la coordinació, la mútua col·laboració, el treball diari, el dependre d'altres companys, el compartir les nostres visions i les nostres opinions amb altres companys, crec que per mi, i crec que parlo per la majoria, crec que és l'objectiu bàsic que hauríem d'extreure del projecte. Bueno, ja per no allargar-me més, finalment voldria agrair per una banda als líders, pel vostre interès, per les ganes que heu posat i per les hores, e-mails que us hem enviat moltes vegades. Bueno, potser ara parlo per mi, però en el cas de la meva líder crec que ha estat genial. I així, moltes gràcies, més que més pel vostre interès, que heu posat molt en cas. També voldria agrair als professors, també al seu ajut, la seva paciència moltes vegades, i disculpar si us hem perseguit molt pels passadissos o si us hem fet una mica passat. De totes maneres, gràcies per l'ajut. I ja finalment voldria agrair la presència dels membres de Dance Chemicals. Per uns alumnes que aspirem algun dia a poder ser bons enginyers, significa molt que aquestes persones hagin tingut una espioneta per interessar-se pels nostres projectes. Sí.